L'aplicació Qualla Kids ens ha de servir per monitoritzar encara millor el que és el servei de menjador. Les famílies, amb un sol clic, informen a l'escola de si es quedaran a dinar i en quina periodicitat, també de les al·lèrgies. A l'escola ens ha permès reduir el que és la dedicació del personal al seguiment i al control. Ens ha permès incorporar més hores, més temps a l'atenció dels infants. L'aplicació ens permet monitoritzar el funcionament del menjador tant a nivell de cuina com a nivell d'administració, afavorint el control. L'aplicació Qualla Kids ens ha permès simplificar un procés complex com és l'acollida dels infants i l'entrega a les famílies. També ens ha facilitat que els professors, amb un sol clic, puguin informar les famílies qui ha recollit el seu fill. És un procés immediat per les famílies comunicar qui ha de recollir el seu fill i és un procés també immediat que els mestres comuniquin qui ha vingut a recollir el seu fill o la seva filla. Els suplents poden fer una continuïtat perfecta del que fa el mestre amb tota simplicitat. Només s'han de traspassar la tauleta amb la qual es fa el control. Pel fet de poder-se seguir amb una tauleta o des d'un mòbil ens facilita el seguiment, el control i la gestió. L'aplicació Qualla Kids complementa la resta d'aplicacions que l'escola té a disposició per fer el seguiment acadèmic dels alumnes, a diferència d'altres entorns d'aprenentatge virtuals que tenen altres finalitats.